professor, escriptor, amant de les lletres i personalment va ser el meu professor i aquest conte que us explicaré avui a mi també me'l va explicar. I sabeu que al llarg de la vida ens n'expliquen molts de contes. Doncs jo d'aquest encara no recordo. I m'encanta venir avui aquí perquè per primera vegada des que m'ha jubilat estaré davant d'una classe i per tant puc dir una mica la meva experiència docent que també ha sigut molt important en la meva vida. Doncs dono les gràcies per permetre'm que avui visqui una altra vegada com a professor, ara que estic jubilat. Molt curta, la primera, que explica una mica com heu d'explicar contes, com vosaltres transmeteu un conte amb algú, i després llegiré dos contes diferents, un més infantil, l'altre no tant, i un és el que precisament feia referència a la nostra professora, que molta gent que me l'ha escoltat es fan grans i continuen tinguent aquest conte al cap i al cor. Bé, dues condicions, com vulgueu explicar un conte, que d'això es tracta, que pugueu transmetre un conte que us hagi agradat a d'altres nens, és que aquest conte us agradi molt. Si un conte no us agrada, no l'explicareu bé. N'heu d'estar plenament convençuts. Aquesta és la primera condició. I perquè un conte t'agradi molt, l'has de llegir diverses vegades. Perquè és quan rellegeixes un text que el vas entenent. La primera vegada t'entens una mica de la història, com acaba, però com el vas llegint, veus que al llarg del conte hi ha moltes petites coses, molts petits detalls. Això és com coneixem una persona. Coneixeu, us presenten un noi, un nen o una nena, i què passa? Un noi o una noia. Al principi tens una idea d'aquella persona, però conforme la vas coneixent més, cada vegada aquella persona la coneixes millor, la comprens millor. Doncs igualment, un conte l'has de llegir diverses vegades. I la segona condició, també important, és que el que te l'escoltarà estigui en condicions d'entendre-ho. Tu pots explicar un conte molt bo, i si l'altre és un conte, per exemple, explicar un conte amb un nen de 7 o 8 anys, algun conte no l'entendrà, si no l'entén tampoc li agradarà. Per tant, a l'hora de la transmissió, és important que els dos, el que emet i el que rep, estiguin en condicions de captar aquell missatge. En primera condició, aquest conte t'ha d'agradar molt. I quan una cosa t'agrada molt, què vols fer? Compartir-la. Vols explicar-la als altres, que senten la mateixa emoció de tu. I segona, comprendre que aquell d'allà té les seves limitacions i, per tant, interessa que sàpigues tu si t'entendrà o no. Un altre aspecte important és que el conte és molt breu. No és com una novel·la que es va desenvolupant mica en mica. És curt, fins i tot hi ha contes molt breus, molt curts. Llavors has d'impactar des del primer moment. Si no treus l'atenció des del primer moment, si no captes l'atenció des del primer moment, fracassaràs. Això és com una carrera d'aquelles de 100 metres. Si surts malament, encara que després corris molt, no arribaràs bé. Temporització. Què vull dir amb això? No podem ser ni molt lents ni molt ràpids. Us donaré una mostra. Jo no puc llegir un conte així. Amagat sota les bigues de les golfes, l'Anton mirava com jugaven els altres nens del poble. Tampoc puc anar molt de pressa. Feia tanta fred que l'aigua de les fonts era gelada i els vellets deien que no recordaven un ventol aquells. Deien també que mai devien els llocs odolat tant de temps. Això demostra que vaig molt bé, que soc molt bon lector, que vaig molt de pressa, però no he comunicat res. L'important és el que tu comuniques als altres, el que arriba als altres. Una altra condició seria la dramatització. Jo no puc llegir de manera neutra, sense donar-hi emoció. Per exemple, l'Anton seguia els jocs des del seu amagatall. Sempre estava sol i era un nen trist. No funciona. I fins i tot podem afegir-hi efectes especials. Què vol dir, doncs? Sons, la gesticulació, que també forma part de la comunicació. I finalment, és important si expliqueu un conte que després el comenteu amb el que l'heu explicat. Perquè els contes, per senzills que semblin, a darrere hi ha un concepte sempre. Hi ha alguna idea. Que moltes vegades no la captem, perquè no ens han ensenyat a captar-la. Per tant, vosaltres, quan expliqueu una història, al final què t'ha semblat? I què penses del protagonista? Perquè del que ha fet, per exemple, la història. Estàs d'acord o no estàs d'acord amb el que ha fet? Perquè, en el fons, els contes són una font de reflexió, de coneixement, de cultura.